avui tot són bones notícies. Vaig a veure si passa alguna desgràcia i puc rajar el Twitter. Polla. M'acaben de dir que l'ha palmat el meu avi. I que m'ha deixat una herència de 1.000 milions d'euros! Fins mai, xusma! Sí, portem enfront del vostre líder. També enfront del vostre líder. Tranquil, nois. Jo sé com tractar aquesta xusma. A veure, i si no t'hi portem, què? Què? Què passa? Hòstia! Em surt mostassa de la totxa! Els de Trezzo, que no han trobat ketchup al súper. Que Trezzo ni que polles, home. És una broma metanarrativa. Pots saber per què collons els has lligat així? Eh? Què vols? Què vols? Vull... 1.000 milions... de més val. En realitat el que volem és 1.000 milions de pesos subnormals! Merda. Ens superen el número. David, si els dones la pasta de l'herència, ens salvaràs. Ni de puta broma. Aquests calés són el meu pressupost per fugir de la Middle Class. Bueno, che, tu mos has obligat. Posa el ple, Ramiro. Oh, vaig estar 5 putos anys a un centre de rehabilitació per superar la meva addicció a Raimon. Oh. David, aquests paios són uns psicòpates. Les llits de lluna plena. Cluc els ulls i et puc sentir clarament. No. Diguem no. Diguem no. Los naltes no som eixe món. Si els dones la pasta, et deixaré mirar un dibuix dels meus pits. Diguem no. Sí, de debò. Coses que els diners no poden pagar. Ja està. Ja? Ja tenim els quartos? No. S'ha baixat el capítol 12 de House. Ah, anem a veure. El que més m'agrada és quan pren medicaments. A que no sabíeu que el Wilson sortia al Club dels Poetes Morts? Era el negre que passava crack. Em sembla que em deus alguna cosa, no, Mireia? Està bé. Té. Però què és aquesta puta estafa? Mira, noi, o ho agafes o ho deixes. Estic pensant que si el David no ha entregat els diners encara ric, no? No. Això de l'herència és una trola que li he fet per telèfon. Per tant, allò de que han atropellat a la vida poc és cert, no? No, no ha mort. Està paralític.
Ja veuràs quan li arribi la factura del quiropràctic.